disposar de branques amb la capacitat de créixer i fer-ho al costat d'un bosc on altres fan el mateix que tu. Així va definir el trofeu al seu creador i així es defineix també el món empresarial de la comarca del Berguedà, que ahir a la nit va celebrar la recuperada Nit de l'Empresa del Berguedà. Una proposta de l'Associació Comarcal d'Empresaris que es va fer efectiva dins de l'empresa Macusa d'Olvan, que inaugurava noves instal·lacions. L'empresa Enginyeria Tècnic 22 E-Project 4 va rebre el guardó Berguedà Futur 2024 per treballar de manera innovadora i puntera, dissenyant, desenvolupant i construint maquinària industrial, oferint solucions tecnològiques i robòtiques d'alta complexitat i contribuint a enfortir el sector del metall al Berguedà. Dic que aquest premi és fruit de l'esforç, de la passió de tot un grup de persones que els agrada l'enginyeria, que els agrada la tecnologia. Fem automatitzacions, fem robòtica i fem molts projectes especials per diverses indústries i els fem d'una idea que ens transmet el client, doncs la fem aterrar, la construïm i l'entreguem i la portem a la realitat. El segon premi de la nit va ser per Algèmica, una empresa que ha sigut capaç d'interpretar la societat i les seves necessitats actuals, deixant de ser una farmàcia tradicional per convertir-se en un projecte que té cura de les persones, fent possible productes sota una marca comercial pròpia. Qui ho havia de dir? Em pensava que als 50 anys estaria jubilada i resulta que no només no estic jubilada, per desgràcia meva, sinó que tinc un munt de projectes i un munt de històries per poder aportar aquí a la comarca i en el nostre teixit industrial i empresarial. De fet, no estic sola, evidentment, tinc un munt de gent al meu costat, la majoria berguedans, i tenim molt de potencial aquí en aquesta comarca i a Berga. Tot i que és veritat que és difícil, tant com ha dit el president, molt difícil de treballar aquí i m'agrada molt la reivindicació que ha fet. A partir d'aquí, doncs, moltes gràcies a tots i sobretot al meu equip. L'últim guardó de la nit va ser per l'empresa Paulig, antiga Liben, que continua exportant a tot el món des del Berguedà, amb un compromís gran amb les persones que hi treballen i amb el conjunt de la societat, per haver generat nombrosos llocs de treball i per haver sabut diversificar la producció, llançant des del Berguedà al món una gamma completa d'snacks d'origen vegetal d'alta qualitat. Ens fa moltíssima il·lusió ser avui aquí i rebre aquest premi, perquè aquest equip se'l mereix. És un equip compromès amb aquest territori, amb el Berguedà, i sabem també la responsabilitat que tenim. És un equip farcit de talent, de primeríssim ordre, que podia treballar qualsevol empresa del món. Un equip que amb il·lusió vol fer créixer aquest projecte de Paulig aquí, en aquesta comarca. I estic convençut que això prosperarà i que tindrà èxit. És un projecte de creixement molt potent i que generarà oportunitats en el futur. De persones compromeses que dia a dia adaptem els productes i els processos a allò que necessita el mercat, però també a allò que necessiten les nostres persones. En el torn de parlaments, el president de la SEB, Josep Maria Cerarols, va treure pit en veure a més de 300 persones en un acte on es volia posar de manifest el múscul empresarial del que disposa la comarca del Berguedà, plena de solucions innovadores que cada any fan possible els empresaris i empresàries gràcies a les inversions al mateix territori. Per a ell, la nit de l'empresa era una assignatura pendent després de 6 anys de parèntesi. Cerarols no va deixar passar l'oportunitat davant també del món polític que assistia a l'acte d'exigir un polígon d'Olvan de veritat i amb urgència. Amb la resposta de les empreses, a més, hem guanyat tota l'autoritat per continuar exigint. Sí, he dit exigint i ho dic en majúscules i en negreta. I amb urgència, el polígon d'Olvan de veritat. El polígon d'Olvan de 50 hectàrees amb parcel·les de mitjà i gran format, que ara, sí o sí, ha de permetre l'atracció de noves indústries i la consolidació definitiva del Berguedà com a comarca industrial de progrés i sostenibilitat. Perquè els berguedans ho necessitem, portem indústria a l'ADN. El Berguedà està i seguirà estant lligat a l'activitat econòmica i industrial del país. Només així anirem endavant. El president de la SEB també va reclamar un remei immediat per les traves i lentitud que posa l'administració al món empresarial a l'hora, per exemple, d'obtenir llicències d'activitat. És inexcusable
Cal remei immediat, priorització de recursos econòmics i humans. No es pot estar mesos, mesos i més mesos, fins i tot anys, per concedir una llicència d'activitat, una llicència d'obra, un permís. Insisteixo, és inexcusable. Gràcies. Aquesta administració berguedana també li va exigir una promoció econòmica que estigui plena de recursos i no com ara. Per a ells, si el món empresarial fa els deures, ja és hora que l'administració també els faci. La festa de lliurament de guardons i de retrobament del món empresarial del Berguedà va incloure una sèrie de gravacions d'empreses de diversos sectors, un sopar, i va acabar de matinada amb les paraules del vicepresident de la SEB, Albert Vilardaga, i una sessió a càrrec del PD, Toni Malet.